hem fet un robot que té un sensor que detecta el moviment que fa la teva mà o el moviment bé del teu cos i quan li fiques la mà retrocedeix cap enrere i quan li treus torna cap endavant. Hem estat treballant amb la placa Arduino i programant-la amb l'Scratch for Arduino i així que pugui fer moure motors, encendre LEDs, treballar amb sensors, etc. Doncs el nostre robot té un suport per la bateria, que l'hem dissenyat nosaltres. Té la placa Arduino amb la protoboard, que és on està tota la informació que hem programat per l'ordinador. Té també el sensor de proximitat. Té la placa, els sensors de lluminositat i dos LEDs. I té els motors. És Casa L'Explai 2015 JocMark i bàsicament és has d'anar passant per diferents proves i hi ha com una història i al final tot hem d'aconseguir una peça puzzle com a tots els jocs. Vam començar a programar un joc que ens podíem inventar i després ja vam anar programant jocs especials per aprendre a programar diferents tipus de jocs. He fet un puzzle que quan anem movent les peces i les posem correctament, s'enganxen. El que més m'ha agradat ha sigut que poguéssim programar, a més de les activitats que ens feien per aprendre com es programava, jocs que podríem escollir quins eren els personatges o com es jugava.